La Garance i el Guillem estan de vacances des del cap de setmana passat. Com que els seus pares treballen, són a casa de l'àvia, que encara els tindrà tota la setmana que ve. Jo soc aquí i l'altra mami també és llibre. Bon, l'altra mami en tinc 4 de més per això, pendent les vacances. És per això que jo els tinc un bri més. Però tots els pares no poden comptar amb l'ajuda dels avis, com és el cas de Patrick Burcal, que cada dia porta el seu fill Maël a aquest centre de lleure. La meva mare té 84 anys i crec que no pot cuidar el meu fill. A més, viu lluny, mentre que jo visc a 300 metres del centre de lleure. O sigui que m'és bastant pràctic. I ell també vol ser amb altres nens per jugar i fer activitats. Com Maël, uns 800 joves participaran durant les vacances en les diverses activitats que proposen la vintena de centres de lleure que hi ha a Perpinyà. Subvencionats per l'Ajuntament i l'Estat, el preu per un dia, dinar inclòs, és molt assequible, ja que varia entre 1 i 2 euros, en funció de la renda familiar. A part dels nens, a qui més beneficia les vacances de febrer és el sector de la neu, ja que moltes famílies trien aquest període per anar a esquiar al Pirineu nord-català. Per Cunyan TV3, Perpinyà.